Ara a Santa Bàrbara tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Roquetes va ser un dels punts de les Terres de l'Ebre en què l'1 d'octubre del 2017 va haver-hi més repressió policial per part de l'Estat espanyol cap al moviment independentista. 5 anys després, al mateix lloc on es van produir els fets, el Consell per la República i altres entitats independentistes ho han recordat en un acte commemoratiu. Joan Serra és membre del Consell Local per la República de Tortosa. Avui estem aquí per a recordar que el mandat de l'1 d'octubre segueix vigent. Fa just ara 5 anys, aquí estava la vigília al poble de Roquetes i a la matinada per a votar, es va votar i es va guanyar. Per tant, aquí la gent que estem aquí és per a reivindicar que el mandat de l'1 d'octubre segueix vigent i per tant s'ha d'aplicar. No, és un recordatori, és una celebració, la celebració de que es va guanyar el referèndum. Arreu de Catalunya avui s'estan fent actes, demà hi ha una gran concentració a l'Arc de Triomf a Barcelona i per tant pensem que ho tenim a tocar i per tant ho hem d'aconseguir. L'acte va comptar amb parlaments de diferents portaveus d'associacions independentistes, representants polítics d'aquell moment, com Carles Puigdemont, i també implicats directes d'aquell dia viscut a Roquetes, com l'exalcalde Paco Gas. Gas explicava que actes com este són necessaris per recordar el que va aconseguir fer el moviment independentista en el passat i que, diuen, es tornarà a fer en el futur. Crec que és important recordar, per un costat, els fets de que vam poder votar, tot i que des de l'Estat no es va reconèixer mai, se va intentar impedir, no vam poder-ho impedir, la gent vam votar, vam guanyar i, com diu l'eslògan, creiem que tornarem a guanyar en el moment en què es torni a poder fer un referèndum d'autodeterminació.